Més de 30 comerços han participat de la 5a Fira Comercial Alzira Oberta. Al llarg d'aquest cap de setmana, els comerços d'Alzira han eixit al carrer per mostrar la seva oferta comercial. Degut a l'èxit de les passades edicions, en aquesta el nombre d'estands s'ha incrementat, arribant als 40. N'hi havia una previsió de que n'hi hagueren inclús més estands que l'any passat i ha sigut així. Avui tenim així 40 estands que perteneixen a 34 empreses i, a més, hem intentat que fos un concepte molt més obert de comerç, en el sentit que estaguera tant el comerç gran com el comerç xicotet, com podreu veure, sempre que tinguera, lògicament, domicili també en Alzira. La fira s'ha convertit en estos dies en un autèntic aparador, on el visitant ha trobat un gran ventall de productes de tots els sectors, entre ells interiorisme i decoració. Mobles Blai ha participat per primera vegada de la Fira Comercial Alzira Oberta. Que efectivament m'havien dit que així hi havia una afluència de gent important i que consideraven que era interessant estar en la fira. I com resulta que efectivament tots sabem que necessitem que la situació se millore, una de les coses pot ser estar en un estand així. Al seu estand, el visitant ha pogut trobar una mostra de l'oferta que hi ha a la seva botiga. A més, per primera vegada, Mobles Blai ha incorporat la venda de cuines. Al meu estand tenim un producte d'una qualitat extraordinària. O sigui, nosaltres estem dedicats a un producte mig alt, però que abarquem pràcticament tot. Però el que hem ficat així en l'estand és un comedor de tipus neoclàssic en una qualitat especial, sí. A pesar de que sí, sempre hem estat dedicats més bé al producte de tipus mig alt, podem dir, nosaltres tenim absolutament tot. O sigui, en la botiga se pot trobar des del producte, podem dir, de menys preu al màxim. Restauració, tèxtil, calçat, articles de bellesa, llibres, automoció o productes agrícoles han estat alguns dels sectors que han quedat representats a la fira. Se trata de fomentar el consum, se trata d'ambientar no sols al ciutadà, al consumidor, sinó també a tot aquell expositor que perquè física i geogràficament no està en el centre de la ciutat i perquè té el comerç en qualsevol altre barri, en qualsevol altre carrer de la ciutat, que pugui estar així també i d'alguna forma canviar també, no sols l'escaparat, no se trata sols d'un outlet, estem parlant que així veiem una sèrie d'activitats que no tenen res que veure en el concepte d'outlet. Per primera vegada la fira s'ha ubicat a la plaça del Reine i no a la plaça Major com en les darreres edicions.